Avui dediquem el programa a la fotografia perquè ja estem dins el termini de lliurament de les fotos per participar al 12è concurs de fotografia de Sant Jordi de l'Associació Banyoles, Comerç i Turisme. Aquest any la temàtica és natura urbana i haureu de ser creatius per trobar les imatges que reflecteixin aquesta idea al llarg de tota la ciutat de Banyoles. Cada participant podrà presentar un màxim de 3 fotografies que haurà d'imprimir i col·locar en un pas per tu de 30 per 40 centímetres. Les fotografies hauran d'anar identificades amb un pseudònim i acompanyar-les d'un sobre tancat amb el pseudònim escrit a fora i les dades personals de contacte a l'interior. Tot plegat ho haureu de portar a la seu de l'Associació Banyoles, Comerç i Turisme, a Cal Moliner de la plaça Major. Teniu temps fins al proper 28 d'abril. El concurs repartirà 5 premis a 5 participants diferents i totes les fotografies que concursin s'exposaran a la plaça Major, repartides entre l'Ateneu Bar i Can Pons entre el 10 de maig i el 5 de juny. Però per afinar més les fotografies hem anat a Tit Fotògraf i a Galeria 35 i ens han donat alguns consells per aconseguir les imatges que volem. Aquí. Tit, hola, què tal? Com estàs, maco? Tot bé? Sí, per aquí. Escolta'm una cosa, s'acosta el concurs de fotografia, ja el tenim aquí. Sí? Porto aquesta càmera, no sé si em pots ajudar una mica perquè veig molts botons aquí. Vale, sí. Cap problema. Tu entra. Entrem a l'estudi? Sí, entrem. Vinga, som-hi. Entrem, sí, perfecte. A veure, Tit, escolta'm una cosa, jo tinc una càmera aquí. Sí, digue'm. Veig molts botons. A veure, jo sóc aficionat amb la fotografia, m'agrada la fotografia, fa temps que, bueno, m'agrada anar als llocs a fer fotografies, però a vegades m'hi perdo una mica amb aquests botons, eh? El què és? Què és el que et perds? Amb els botons de la càmera? Amb els botons de la càmera? Funcionar. O com fer-la funcionar? Perquè normalment molts posen l'automàtic i tiren milles. No sé si és l'ideal això o no. Sí, sí. El més pràctic i fàcil per la gent és comprar la càmera, posar-la en verd, que és totes les càmeres tenen un verd o un automàtic, un program, etc, i disparar. Jo et diré que avui en dia moltes càmeres fan molta bona feina i ho fan tot, val? Però és a dir, ho fan tot, fan la bona foto o una foto maca, ben neta, ben polida, el que sigui. Però anar més lluny és començar a buscar les altres opcions, que és, bueno, jo t'ho compararé i és molt fàcil de comparar. És dir, tu entres en un lloc i ho tens. Tens una cosa per triar. Li dones a l'automàtic i t'ho fa tot, val? Que és aquest el cas. Però si tu vols anar cap a la dreta, vols anar cap a l'esquerra o vols tirar endavant amb un cotxe, és que girem el volant i tirem cap allà on volem. Sí, perquè si és automàtic, malament, eh? Exacte. Si volem anar més de pressa o menys, doncs posem més gas o menys, vale? Però senzillament una càmera apretes el botó i te fa. Que nosaltres volem dir, jo vull fer una cosa més lluny, és a dir, vull que aquesta foto surti una mica més clara, o més fosca, o més enfocada, o jo voldria que una cosa quedés enfocada davant i l'altra desenfocada darrere. Tot això no és que s'hagi de fer manual, perquè hi ha molts de botons amb una càmera que no perquè diguin, no, és que s'ha de fer manual perquè si no, no controles. No, tenim 6 o 7 o més, es diria aquí, el tema aquest, veus? Aquest d'aquí, que tenim totes les possibilitats, totes les funcions que podries anar canviant, 1, 2, 3, 4, 5. Per tema velocitats, tema llums, diafragmes, etc, etc. Però aquí ja entraríem en tema de disparar més ràpid, profunditat de camp i altres funcions que serien el que tu vols fer que entri a dins de la càmera per confeccionar la foto. Perquè ara estem mirant aquesta càmera i, clar, la gent des de casa, doncs, home, no tothom pot tenir una reflex. És essencial aquesta càmera per fer fotos? O, per exemple, quins models podries recomanar? Podríem sortir del pas zero. 99% de la gent, per no dir el 100%, tenen una càmera a la butxaca, que és el mòbil. Es poden fer molt bones fotos amb un mòbil. Es poden fer gravacions ara, inclús en 4K mòbil. Però has de saber també el fer-la anar. És el que t'anava a dir. Una pregunta. Seria més qüestió de mòbils? Estàs a favor dels mòbils o una càmera? El mòbil, què és el que et deia? El mòbil el portem sempre a sobre. Hi ha dues maneres. Tu pots arribar a un lloc
et trobes amb una bona foto o una foto espontània i tu tens la càmera, entre cometes perquè és un mòbil, la càmera a la butxaca i pots fer la foto. No sempre portes una càmera reflex amb els objectius, amb el flash, etc, etc. Per tant, quan nosaltres, i en aquest cas que concret que ens pot d'allò, que és el tema d'un concurs, jo aconsello primer pensar, anem a buscar la foto, anem amb la càmera i buscarem aquella foto. No ens la trobarem perquè hem anat de vacances o perquè un diumenge hem fet una rosa amb la família a la muntanya. M'explico. Hi ha les dues vertents aquestes, que és el que jo vull fer diferenciar. Una cosa és trobar-te la foto i fer una foto, no? El que abans comentava. Sí. I l'altra és fer-la, és anar-la a buscar. Això no vol dir que la que t'hagis trobat no sigui bona. I si coincideix que, a més, ens trobem amb una bona foto, una bona posta de sol, etc etc, i aquell dia tenim una bona càmera i la graduem perquè traguem un bon resultat, bon resultat, doncs, no? Encara millor. Perquè és el que comentàvem, no? Segurament doncs és millor per practicar agafar la càmera i començar a fer 50.000 fotos a un paisatge o un sol objecte que no pas tenir fer una llista i després anar en pràctica. Sí, però la idea principal és, i més el tema de natura, és dir què és el que hi entrarà, què és el que hi pot entrar, què és el que irem a buscar, inclús a vegades passejar només amb la càmera i buscar els punts adequats. Els punts pot ser una cosa ben petita o un parc molt parc gran. Vale? O sigui, no tot ha de posar. Per tant, si anem a buscar una cosa molt petitona en un lloc molt concret, però sí que jo penso que la idea és que ens ha de transmetre el lloc en on està. Perquè si agafem un quadradet d'un tros de gespa, de terra, i no ens diu que és Banyoles i que no ens diu el lloc en on és, pot ser molt bonica, però hem de seguir una mica les bases que ens diuen, o ens demanen. Vaja. Bases que teniu temps fins al 28 d'abril, per cert, per presentar aquestes fotografies, aquesta 12a edició del concurs de fotografia. Unes fotografies que no es poden fer a l'estany de Banyoles, perquè, escolta'm, quin és el banyolí que no ha fet una foto a l'estany, sinó que han de ser fotos urbanes de la ciutat. Això podria ser més complicat o no? Pot ser més complicat de buscar-ho, però hi és. Hi és, segur. Sí, hi ha molta natura, hi ha molt de llocs per buscar. Estem parlant de que estem parlant de Banyoles en si. Per tant, tenim uns metres o quilòmetres quadrats grans. Ja tenim jardins, tenim parcs, tenim carrers, tenim balcons, tenim moltes coses que ens poden donar aquella idea per treure-ho. I segurament que la gent segurament no en té molta consciència del que pot arribar a haver a Banyoles a part de l'estany. Per això jo, el meu consell és sortir al carrer, busquem el lloc, anem o no anem amb càmera, perquè una foto la podem preparar, i més una foto que ja sabem que no és un acte com una cursa que passa i ja està, perquè nosaltres la podem confeccionar, aquesta foto, que és la idea principal d'anar a buscar, trobar i fer-la. Fer la foto vol dir no disparar, sinó pensar... Confeccionar-la. Enquadrar-la, sapiguem on tenim que anar, a l'hora que hi hem d'anar, buscar la llum. Per tant, podem anar a un lloc adequat, o dos o tres, i anar-nos a pensant quina hora serà millor per anar-hi, quina necessitat tenim, o inclús dir, bueno, ja, jo aquí amb un mòbil passo, però desaconsello totalment, no vull pas dir que no siguin bons, perquè hi ha fotos... No, la fotografia és la fotografia. Hi ha fotografies que es treuen de mòbils i es poden fer molt bé. El que sí aconsello és que nosaltres podem graduar, treure i buscar més coses del que ens don, el que deies tu abans, el verd, el program, i tenim la foto xula, saps? I si tenim algun dubte, sempre tenim en Tit, que vinguent aquí a la botiga, doncs podem resoldre qualsevol tipus de dubte. I a més, si parlem de la fotografia, clar, la tenim digital, però en tot cas, si la volem de paper, com és aquest cas d'aquest concurs, que necessitem unes mides concretes, doncs home, sempre podem venir aquí a la botiga, no? Sembla que la mida és 30-40, 30-40 en passepartús, per tant, nosaltres, igual que molts, tenim el servei directe ja de poder-lo fer, ampliar, imprimir
sigui un dia per l'altre o dos dies, però avui en dia nosaltres, amb la maquinària que tenim, ja podem fer des d'un tamany cartera o carnet, que ho fem cada dia, fins a tamany, fins a metro. Per tant, llavors, bueno, jo no és que m'hagi de fer publicitat, però aquí estic, no? A part que sempre, bueno, quan hi ha coses de concurs i d'allò, jo no vull entrar a dir, però si algú necessita un consell i té tres fotos i diu, ei, quina necessito, sempre podem donar el meu... O un consell, meu, no? El meu consell, el meu punt de vista. No és que sigui el millor. Un punt de vista és un punt de vista. Perquè sempre hem de pensar que el que traurà serà el jurat, no? Que, bueno, alguna vegada ho he fet, però no sé si aquest serà el cas, vull dir que d'allò... No podem dir que serà la millor, però sí que l'experiència i el temps d'un bon professional, doncs segurament que donarà, doncs, una gran, si més no, entesa amb la gent que pugui venir aquí a la botiga. Dit, escolta'm una cosa, estem acostumats sempre, parlem del flash, de la il·luminació, perquè si és de nit tirem flash, si és de dia no tirem flash. És veritat això o no? No necessàriament. Jo de dia puc disparar amb flash i de nit no fer-ho. O sigui, estic parlant exactament al revés del que em acabes de dir. Mm-hmm. Tenim, a part de l'equip, a part del flash, tenim una cosa que es diu un tres peus. Un tres peus pot ser unes exposicions de minuts, si vols tu. Per tant, de nits es poden fer fotos molt boniques sense flash. El que fa el flash és, en un moment donat, ajudar-nos a treure aquells contrallums, a treure aquella possibilitat, doncs, que una cosa quedi fosca, o donar-li llum senzillament al lloc en on te volem. Però també s'ha de saber tractar i saber manipular. Igual que la càmera, el flash, no és que sigui complicat, però hi ha unes instruccions, hi ha una manera de fer, eh? No sé si tu, Arnau, l'has fet anar gaire. El fem anar. Doncs llavors, quan tu dispares en flash, és una foto que queda bastant més plana. Per això nosaltres normalment... Ara ho estem veient, eh? Veiem aquests parasols. Aquests floixos, que llavors no ens donen la llum directa, ens donen una llum lateral que ens pot ajudar. I que el que fem és treballar la llum també. En el flash ajudem a la llum que tindrem a l'exterior. Però jo diria que moltes d'aquestes fotos urbanes, moltes sense flash poden sortir bé. I qui domini i tingui material suficient com per fer-la anar, sempre pot ajudar, eh? Sempre pot fer, doncs, que aquella foto tingui aquell punt de llum o aquella xispa que li falta a una foto que no la tindria, no? Parlem de les fotos exteriors, de la il·luminitat, la llum que ens arriba de fora. La gent és conscient dels contrallums? Suposo que sí. El sol, per exemple, tot a negre? Molt fàcil d'entendre. Quan tu veus després la foto, que moltes de les fotos que em porten per fer còpies, etc, etc, doncs el més pràctic és dir, ei, fem una foto aquí davant de l'estany, no? El que deies tu, que estava prohibit l'estany. Però clar, ens trobem que es posa la gent, l'estany té una lluminositat, una llum molt més gran que pas la gent que està allà, per tant estem parlant d'un contrallum puro i duro, ¿vale? Tal qual. Llavors és quan nosaltres necessitaríem aquest flash per il·luminar el que no ens queda, o el que ens queda amb ombra, eh? Que és bàsicament això, el flash ens ha d'apoyar allà on no arriba, o després les funcions aquestes que te deia, de contrallums, exposició més elevada de lo que tocaria, tot això el que contrarresta és la falta de llum que la màquina es pensa en automàtic que ja té. Saps què vull dir? La màquina té una llum, li dona aquella llum, per tant nosaltres necessitem donar-li, o dit d'una altra manera, enganyar-la, és a dir, no enganyar-la, dir-li el que ha de fer. Però realment és fàcil d'entendre. Enganyem la càmera perquè la càmera veu una llum i nosaltres li hem de dir que no és aquella. La correcta és una altra. Aquí estaríem parlant de les velocitats i el diafragma gestionar d'una manera que quedi bé. O sobreexposar la foto. Sobreexposar. Que és el mateix que ens passaria si féssim al revés. Si anéssim de nit, que parlaves tu de nit, la càmera es pensarà que és molt fosc i nosaltres anem, jo, per dir-te d'una manera, ens anem a un lloc com és la plaça Major, que està tot més o menys il·luminat, però hi ha un punt de llum molt més elevat en un lloc i nosaltres ens interessa aquest llum. Doncs seria al revés, no és un contrallum.
hauríem de subexposar, és a dir, donar-li menys llum perquè allà on hi ha més llum quedi bé i l'altre quedi més fosc. Una pregunta que... Sí, no? Una pregunta que tothom es farà, i és que aquí no portem trípode, i la pregunta clau, les fotos, amb trípode o sense trípode? Quan és necessari s'ha d'utilitzar. És una eina més. Una eina vol dir que és un com seria un objectiu, com seria un flash, doncs el tres peus, que per cert, trípode també està ben dit. A tres peus. Està ben dit. Sí, sí. És que hi ha molta gent, hi ha algun cop jo que he dit el trípode. No, no està ben dit. No, no, el trípode vaig estar-ho mirant i d'allòs perquè... És acceptable. Els tres peus. El trípode també està acceptable. No sé quin... El Google que ho diu tot. Ai, el mestre Google, eh? Sí, el mestre. Que, per cert, una eina que també doncs, molts fan servir, no? Com es fa això? Un tutorial YouTube, iapa. I de vegades val més anar amb un professional. Sí, bueno, ja em depèn del per què. Depèn del per què. Tu m'estaves parlant d'utilització d'un tres peus. Mm. El tres peus és útil quan no tenim suficient llum i necessitem fotos d'exposició. Exposició més lenta per poder captar la llum que tenim aquell moment. Llavors aquí tu dius quan és necessari. Jo diria en el moment adequat. En el moment adequat. Home, si has de fer 3.000 fotos o 1.000 fotos en una hora i totes seguides allà mateix... Millor un trípode, no? No cal que ho facis amb, a mà. Posa-la amb un tres peus. Però si és voltar pel carrer, etc etc, jo penso que... O a vegades dobles exposicions llargues a ple dia que també es poden fer, amb filtres neutres... Totes aquestes coses és... necessari tenir un tres peus. I, a més, un tres peus bo. Bo vol dir suficientment ferm perquè la càmera que hi posem, clar, si posem una càmera compacta, no necessitem aguantar 2 quilos que pot ser tot el que aguanta aquí. I si hi poses un objectiu d'aquells, un pata negre de 2 quilos de pes, llavors, sumat a la càmera més tal, doncs necessites un objectiu, ai, un tres peus més ferm. Quin és el teu millor ambient de fotografia? Quina és l'imatge aquella que dius, aquí he fet la meva millor fotografia de tota la vida? És una mica difícil aquesta pregunta, eh? Saps que no ho sé. O no n'hi ha cap? No, saps que no ho sé perquè estem parlant de 30 anys enrere. Alguna que t'hagi marcat? No, jo faig moltes fotos, intento, a part de les fotos comercials, les fotos que faig d'encàrrec, a part de les fotos que em poden encarregar a dins aquí l'estudi, exteriors o industrial, i així es faig una mica d'allò, estem parlant de que sempre hi ha una foto. És a dir, a cada reportatge sempre vas a buscar, bueno, com ho diríem, el bombazo. El punt màgic de la fotografia. No, una foto que sigui bona, molt bona, vale? Doncs clar, a diferència de... Per exemple, tu ara sortiràs i iràs a buscar una foto bona per un concurs, vale? I tu vas a buscar una foto. A diferència d'aquesta, el professional que sóc jo, estic treballant i de les 100 fotos he de fer 99 de bones. Sempre. Per què? Perquè no em poden sortir fosques, no em poden sortir desenfocades, correcte, perquè estic no buscant una foto, sinó estic fent un reportatge, imagina't un bateig, un casament o un reportatge d'estudi, el que no pots dir, ei, aquesta m'ha sortit desenfocada fora, i anar retirant totes les fotos i quedar-te amb una. Per tant, sí, però, tornant a la teva pregunta, és sempre has de buscar una foto, aquella que diguis la fotazo, no? La fotazo, el foto... El que vulguis dir-li, que és la bomba, que és una foto... que vegis que el model, la noia, el lloc on t'has anat, doncs és una foto diferent de la que podríem fer sempre, no? I aquesta sempre s'ha de buscar. Molt bé, Tit, doncs ens agraden molt aquests consells i, escolta'm, gràcies per aquesta explicació fantàstica de la fotografia. Que vagi molt bé. Fins ara mateix. Vale, gràcies a vosaltres.
cada cop són més establiments a l'associació Banyoles Comerç i Turisme els que s'han animat a posar a la venda productes i a fer promocions a internet i xarxes socials a través de la plataforma Offer.cat. Offer.cat és un sistema que permet publicar ofertes i promocions en un entorn web adaptat a mòbils i tauletes i que integra un sistema de pagament en línia. D'aquesta manera, el client pot comprar el producte o adquirir el servei en el moment que vulgui. Després podeu escollir que el passi a recollir per la botiga o bé fer-li arribar per missatgeria. Per mitjà d'un sistema molt simple i intuïtiu, en pocs minuts podeu tenir la vostra oferta publicada i compartir-la des del mateix entorn a Facebook, Twitter, Instagram, la vostra web o fins i tot generar un codi QR per publicar-lo a un anunci a la premsa o imprimir-lo i penjar-lo a l'aparador perquè actuï de punt de venda fins i tot quan tingueu la botiga tancada. També és molt fàcil el procés de compra per part del client, que de forma immediata podrà comprar el vostre producte. Posar en marxa tot un sistema de botiga virtual pot ser molt car i complicat de gestionar. En canvi, amb Offer.cat podeu publicar les promocions concretes que vulgueu. Gràcies al conveni que s'ha arribat amb l'associació Banyoles Comerç i Turisme, començar a publicar és molt senzill. Només us heu de descarregar el contracte d'adhesió que trobareu a www.offer.cat i portar-lo omplert i signat a l'oficina de Cal Moliner. Llavors rebreu un correu electrònic amb els senzills passos que haureu de seguir per publicar els vostres productes i obrir una nova via de venda en línia. Trobareu més informació a la web del projecte a www.offer.cat o bé trucant a l'associació Banyoles Comerç i Turisme. Molt bé, doncs, després d'en Tit Fotògraf, jo tinc ganes de saber més coses de fotografia i ens hem desplaçat fins amb els nostres amics de Galeria 35 a veure què ens expliquen. Som-hi! Hola, què tal? Anna Magallón, com estem? Molt bé, què tal? Molt bé, escolta'm una cosa. 12è concurs de fotografia. He vingut a Galeria 35 perquè he pensat, saps què? Aquesta bona gent que m'explicarà una mica com fer bones fotografies, perquè, escolta'm, aquest concurs m'han dit que està prohibit l'estany de Banyoles. Serà difícil, això, o no? Està prohibit perquè no hi ha roses a l'estany de Banyoles. No hi ha roses. No hi ha roses, o sigui que... Ja sé que els de Banyoles tenim molta tendència a anar a l'estany, però tenim uns paratges al voltant que segurament trobarem moltes coses. De ben segur. Fotografia urbanística, en aquest cas, en aquesta edició, natura urbana, que, però segurament que la fotografia no coneix cap tipus de paisatge, pot ser qualsevol lloc, no?, per fer una bona fotografia. Això de la bona fotografia és un cas molt relatiu, perquè si parlem del tema estètic, tothom té un gust o té un altre gust. O sigui que tampoc et pot dir si una foto és bona o és dolenta. O sigui que, bàsicament, la fotografia està tot permès. La creativitat és molt relativa sempre, vull dir, si a tu t'agrada una cosa potser que a l'altra persona li agradi, però potser que en aquell moment tu vegis un punt creatiu en una cosa molt simple, com pot ser a vegades trossos de terra o un petit test que hi hagi en una terrassa allà solitari i hi hagi una flor molt bonica, qualsevol cosa és bonic. Podríem parlar d'algun tipus de normes, de contrallums, de llums, tipus d'enfocats, contrastos del mateix paisatge? Mira, hi ha unes normes bàsiques, molt simples, però que, com dic, també es poden trencar. Hi ha la famosa regla de terços, que la regla de terços, mira, us faré un dibuix, perquè sí, ho veieu, i així serà més senzill. Veus que bé? Veus? Així que ho entengui tothom i ens vegi tothom, donarem bons exemples. La regla de terços... Diu la teoria diu, que res pot estar centrat. Però és clar, tot són teories. Sempre hauria d'estar un punt, o aquí la peça important, aquí, i llavors que hi hagi una continuïtat que et faci anar aquest dibuix. Mm-hmm. Però també estar centrat pot ser una cosa molt estètica. Per això dic que l'estètica i les regles sempre es poden trencar. Jo penso que a vegades amb la fotografia, tu quan veus la foto la veus acabada o no la veus acabada. I en aquell moment dius, sí, he aplicat això o no ho he aplicat. És diferent, vull dir. Llavors, una altra cosa que hi ha els contrallums famosos, puc posar exemple l'estany? Mare de Déu! L'estany té una característica molt clara, que són els famosos contrallums. A vegades tots hem anat a l'estany i ens hem volgut fer una foto amb l'estany de fons. Què ha passat? Que hem quedat una placa negra i l'estany superben il·luminat. O inclús blanc, de massa llum. Massa llum. En aquest cas, ja sé que queda contradictori, però s'hauria d'utilitzar el flash. El flash el que fa és il·luminar tota aquesta sombra que tens a davant i llavors igualment et queda il·luminat al darrere. Tothom ha de pensar que quan té el sol que li ve super de cares, per matar aquest altre sol,
has de fer un cop de flash. Mm-hmm. I llavors quedaran les parts il·luminades de les persones o l'objecte que tu vulguis, i la part de darrere també quedarà il·luminat. Quan parlem de flash, per exemple, en aquest cas d'aquesta càmera, ara el tenim així, però clar, hi ha moltes posicions, segurament que deu afectar el tipus de cortina de llum, també, no? Yeah. El flash, si el tens així, és un flash totalment directe, vale? Que et va completament cap a l'objectiu. Quan el vols fer cap a dalt, sempre has de pensar que el flash el que farà, a veure, farà, rebotarà i tornarà a anar cap aquí. Si estàs amb l'exterior, el rebot moltes vegades s'ajuda per les pantalles aquestes mm-hmm. perquè et reboti cap allà. Això molta gent li molesta a dintre de casa que la foto sigui molt clara o no sé què, o m'he quedat cremat o m'he quedat superblanc. Llavors, si tu estàs a casa, podries utilitzar aquest flash rebotent cap a dalt i llavors faria que aquest rebot s'anés cap a la cara i no fos un flash tan fort, tan potent. Clar, aquí estaríem parlant de reflex amb aquests tipus de flashos. No tothom té aquests. En tot cas, després seria qüestió de regular el que seria velocitats i diafragma per contrarrestar una mica si no tinguéssim aquest flash. Sí, a veure, quan velocitats i diafragmes és un apassionant món. Quan, si vols tirar la foto completament en manual, jo no ho aconsello. A veure, feu el que vulgueu, però vull dir, hi ha moments o hi ha situacions que no es pot ficar al manual. La majoria, tothom, si des de gent, des de casa que la gent ho vegi, m'atreviria a dir que el 90% de la gent posa el botonet verd. Sí, posa el botonet verd perquè en principi la màquina s'ho calcula tot. Hi ha situacions, sobretot, que gent que tingui nens petits i tingui unes reflex així, no tens moments de calcular res, no tens moments de tires, dispares, vols fer fotos amb una càmera una mica més professional i més bona i vas a lo pràctic, que és aquest. Un altre que també és program, també t'ho calcularia tot. Vull dir que no... Aquest el que té és més... O sigui, té una mica més de llibertats amb el tema del flash i així, que te permet obligar-lo, no obligar-lo, és diferent. Manes tu sobre el flash, manes un xic més. Llavors hi ha el de velocitats, els d'obertura, de diafragmes, que tu calcules l'obertura i l'altre s'ho calcula tot sol. Aquests, d'aquí a aquí seria com un entremig, del program fins al manual. I llavors hi ha el manual que hauries de calcular-ho absolutament tot. Sí, es pot fer, però has de tenir més temps. Has de tenir més temps a una velocitat de moure les coses molt ràpida. Vull dir... En tot cas, la fotografia quedaria segurament molt més bé amb el manual que pas amb l'automàtic, perquè pots regular llums, pots... No? Sí, o no té per què? No té, jo crec que no té per què. Vull, no, sí, a vegades penso que no cal ser tan puristes, perquè si tu vas a buscar una cosa molt concreta sí que utilitzes el manual, però... Donem una mica de marge i de llibertat, vull dir, no passa res. Si tu no tires una foto manual, no ets que siguis... O sigui, no perquè tiris en manual és més bon fotògraf, perquè tiris en program. Vull dir que la càmera no fa el fotògraf directament, és una cosa que tothom s'ha de mentalitzar. A més, les màquines no són elles les que fan la foto, sinó que ets la teva part creativa que fa la foto. I llavors... Una altra cosa important també serien els ISOs. La gent ha de tenir molt clar que si una foto que sigui més... Estigui núvol a fora, estiguis a dins o així, has d'augmentar l'ISO. L'ISO és la sensibilitat. La sensibilitat. La sensibilitat. Vas de 100 fins, depèn de la màquina, potser aquesta està a 3.500? O 3, no, 3.200 hauria. 3.200. Aquesta, no sé si és 3.200. Mm-hmm. Quan més ISO fiques, més granet hi ha, o sigui, més soroll, que se'n diu ara digitalment. Abans era el granet, si parlem temps enrere, com fa 15 anys, el granet de les pel·lícules que eren molt sensibles eren les partícules de plata. Les partícules de plata eren molt més grans i perquè captessin molta més llum i tinguessis més sensibilitat. És a dir, una pel·lícula d'abans de 3.200, quan revelaves, es veia molt i molt i molt i molts de piquets. Ara segurament els mòbils tenen filtres d'aquests de piquets, o sigui que no hi ha. Ara després de vintage, que en dic jo. Després parlarem dels mòbils. Era això, els piquets aquests eren les partícules de plata que feien que captessin més llum. I aquesta llum doncs, es retransmetia que podies fer fotos sense flash i sense res en llocs molt foscos. Parlem d'intensitats de llum, parlem d'obertures, de velocitats. Estem parlant del diafragma i la velocitat de la càmera. Això, perquè ens entengués la gent, com ho podríem dir? La velocitat és... o sigui, a veure, el diafragma és l'obertura que necessites perquè t'entri llum, d'acord? ¿Vale? Us faig un altre dibuixet. Avui n'aprendrem, en dibuixets, eh? Avui, quins dibuixets? Això és una explicació que em va fer el meu pare fa molt de temps. És molt tonta, però vull dir, crec que de llonces. La gent s'ha de... perdó pel meu dibuix. La gent ha de pensar que una aixeta, val? Això seria la velocitat. Val?
i per allà on marxa l'aigua seria el diafragma. Valens? Si tu dones una velocitat molt gran, però molt i molt i molt gran, baixarà molta i molta i molta aigua. En aquest cas, què s'hauria de fer? Hauries de tenir una obertura molt gran perquè pugui empassar-se tota l'aigua. En canvi, si fas un degoteig molt petit, no necessites aquest diafragma, pots tancar. És a dir, si tu fas una velocitat molt alta, molt i molt o molt alta, que vos, per exemple, en temes de fotografies d'esport o el que sigui, que has de captar, necessites que el diafragma estigui molt obert. I que la velocitat, l'aigua, vagi una mica ràpida, si no quedarà una mica... Perquè tot i així, bueno, estem parlant de natura, però en tema de fotografia d'esport, tu no has d'esperar davant de l'objecte que passi, sempre has de fer el seguiment i llavors tancar. O sigui, fer la foto, fer el clic. És diferent. Quan parlem de velocitats baixes, quan tenim l'aixeta molt tancada, l'aigua cau a poc, per tant, és molt probable que la foto tingui d'estar també... Tingui llum. I tingui d'estar la càmera quieta. La càmera, sí, això és un altre tema. Quan fa poc ha hagut unes superllunes, no sé si ho ha aprofitat poder anar a fer les fotografies, ningú que jo sàpiga en aquest món mundial té suficientment pols per aguantar una velocitat d'un o dos segons sense moure la màquina. En aquest cas, que s'hauria de posar un trípode o un lloc, una base super sòlida, o hi ha un petit truc que són unes, si tu fas a casa manualment en plan bricolatge, són bossetes o saquets de cigrons perquè els puguis adaptar a les roques o allà on sigui. Mira, no ho sabíem, això. Tu apoies la màquina i tens aquell de llonces. Perquè encara hi hagi menys possibilitat de tu que moguis aquesta màquina, tu programes la velocitat que vulguis, aquesta superlenta que vols que t'entri molta llum perquè estàs fent fotos nocturnes o d'edificis il·luminats, jo aconsellaria que la gent fiqués l'autodisparador, aquells 2 segons o 10 segons, perquè tu t'allunyes... La vibració, més que res, no? Cap tipus de vibració, no. A vegades sembla absurd pensar que una mica... Però es nota, en aquests casos es nota, i aquell moviment que es notarà, aquella petita cosa que... És diferent. Per això necessites un trípode, saquets d'aquests, una superfície, qualsevol tonteria que sàpigues que la màquina pugui estar tranquil·la o superquieta allà mateix. Molt bé. Anna, jo trauré un element. Un bitxo, trobo el bitxo. M'agradaria, si vols no contestis, eh? Sí, constreto. Sí, això és això. Què passa amb això? Que és el futur. Ens en vulguem enriure, el futur, present... El passat no, perquè el passat encara... És curiós perquè abans en parlàvem i ara, per exemple, quan venen aquí a l'Àrea 35 i us demanen un pòster, els hi pregunteu com s'ha fet aquesta fotografia. Efectivament, els hi preguntem a qui els ha fet, amb el mòbil o amb la càmera. A veure, el mòbil... la gent té coses que es confon. A veure, quan et venen un mòbil te'l venen que té 30.000 milions de megapíxels. A veure, no és el megapíxel el que és significatiu, perquè a partir de 6 milions de megapíxels l'ull humà no diferencia res. O sigui... No és. L'important és l'òptica. En aquest cas, l'òptica, jo perquè ho veieu evident, i gràficament, una òptica i una altra òptica. Jo crec que hi ha diferència. Què té el mòbil? Tu tires la foto i la pantalla té molt de contrast, molt de dallonses, molta intensitat, i veuràs molt més bé la foto. I el que dèiem abans, la gent també té molta més tolerància, o sigui, tot és més correcte, o sigui... Hi ha una cosa que abans era que necessitaves una hora o un dia per revelar les imatges, ara tens l'efecte immediatesa, o sigui, que ja ho has vist, dius, oh, que bé que està, no sé què... I la guardes aquí i ja està. La guardes, la penges a les xarxes socials o el que sigui i ja ho tens. Vull dir que... A veure, no està malament tirar fotos, vull dir, som la generació... Digital, la que tenim més imatges del món mundial, mai no hi havia hagut tantes com ara, però alhora som els que no en tindrem cap. Ara t'ho acabo de dir, masses en tenim que després, a l'hora de dir què fèieu, doncs potser, ostres, doncs no sé quina posar perquè... N'hi ha 50.000. Sí, estem en aquest interpàs de que la gent tira, però ni conserva res, perquè ja ho ha vist. Però jo m'agradaria que la gent fes una reflexió de... Aquelles fotos de fa 2 anys, o d'aquell viatge, on són? On són, perquè no... es perd informació. Nosaltres estem revelant més, per sort i gràcies, perquè la gent s'està donant compte d'això. Sobretot, molta gent està veient que no té la infantesa dels nens, o té aquells viatges que eren de... fantàstics i bueno, s'han quedat amb algun arxiu o amb un ordinador que es va trencar o qualsevol història. La fotografia, els arxius, Galeria 35, si algú té algun problema per venir, per exemple, a revelar fotografies, doncs saben que aquí també els podem assessorar i que puguin venir en aquesta botiga del centre de Banyoles. Moltes gràcies. Anna, moltes gràcies, ens anem veient i bona fotografia. Fins ara mateix. Gràcies, adéu, que vagi bé.
Molt bé, doncs hem parlat amb Antit Fotògraf, amb Galeria 35, i home, jo la veritat és que ja tinc una mica més clara com fer bones fotografies. Unes fotografies que vosaltres també podeu participar. Teniu temps fins al 28 d'abril i les heu de portar imprimides a Cal Moliner. Recordeu això, eh? Aquest concurs, aquest 12è concurs de fotografia, doncs que estan prohibides, si més no, és que no m'agrada dir prohibides, no es poden fer fotos a l'estany de Banyoles perquè en aquest cas és de temàtica de natura urbana. Haureu d'anar doncs, a fer fotografies pel centre de Banyoles, una mica diferent, perquè clar, escoltem, anar a l'estany a fer fotografies ja està una mica vist, potser, no? Escolteu una cosa, acabem aquest programa del Banyoles Comerç i Turisme i serà fins la pròxima edició. I de moment, doncs, podem anar fent fotografies. Fins ara mateix.